I les coses que els volia dir, si en el debat que vam parlar del consum responsable i altres coses. Les dues últimes coses. Mira, en moments de dificultat, el que no es pot fer de cap manera, és tenir despeses inútils i absurdes. I els asseguro que la despesa més inútil i més absurda que tenim, per descomptat, és la despesa militar. No podem seguir gastant diners. I menys encara per enviar tropes a Líbia a cometre crims com acaben de fer. Per favor i sisplau, la revolució de Líbia no era la de Tunísia, no era l'Egipte. La revolució de Líbia l'ha provocat un senyor que amb tot el respecte és criminal i assassí, que es diu Nicolas Sarkozy, que ara fa just un any des de París va convocar a 3 ministres d'en Gaddafi perquè li fessin traïció i organitzessin una revolució en contra del Gaddafi per tal de garantir el petroli per França. Lo de Líbia és un acte criminal d'en Sarkozy, criminal. Jo no dic que en Gaddafi no és una bona persona. Normalment, de qualsevol pot matar impurament, com el matat en Gaddafi, com el matat en Milanes, sembla que la història del judici i els tribunals s'ha acabat. Ara entres mal i ja clar, quina moral és aquesta? He demanat políticament que treguin el Nobel de la Pau a Barack Obama, a la Barack, ets un greu, home, doncs molt bé. Resulta que, què hem fet? Diu, anem a protegir la població civil. La població civil, escoltin, sisplau, les declaracions del bisbe de Trípoli, l'arcabisbe de Trípoli, acaba de dir, aquestes tropes internacionals, entre les quals figuren les espanyoles, només han anat a Líbia a matar població civil innocent, amb una única finalitat. L'endemà de l'arribada de Trípoli, vam veure que 8 empreses petrolieres arribessin allà en 2. No podem anar amb exèrcits criminals d'aquesta manera. De cap manera hi podem anar. No hi podem anar. I Espanya hi va molta força. No tenim diners per altres coses, però sí que tenim diners de la despesa militar. Espanya amb despesa militar gasta cada dia 55 milions d'euros. Els hi diré que ara fa poques setmanes el govern espanyol es va sentir sensible davant de la catàstrofe humanitària d'allò que es diu la banya d'Àfrica. I van dir que s'està morint molta gent allà a Eritrea i a Somàlia i a Djibouti, etc. Molt bé. Quina quantitat va oferir el govern espanyol pels propers mesos? 25 milions d'euros. El mateix que costa l'exèrcit espanyol durant 10 hores. Tota la nostra generositat per mesos allà és la que donem l'exèrcit durant 10 hores. No sé si ho saben, però val la pena saber-ho. La despesa militar espanyola és cada any 6 vegades més gran que la despesa de l'ONU. Escoltin-t'ho bé. La despesa militar espanyola és 6 vegades més gran que la despesa de l'ONU. L'ONU ha entès, evidentment, en un sentit estricte. Consell de Seguretat, Secretari General, Assemblea General, Cas Blaus, no en un sentit ampli, que seria la UNICEF i la UNESCO i no sé. Miri, aquest any no s'han pogut pujar les pensions, no s'han pogut pujar. Ja ho he dit 3 vegades. Quan hauria costat al govern espanyol pujar les pensions? 1.300 milions d'euros. No hi havia 1.300 milions d'euros per pujar les pensions, però sí que hi havia 1.300 milions d'euros per pagar el finançament que Espanya ha de fer cada any per seguir construint un avió de combat europeu. No tenim diners per les pensions i tenim diners per construir un avió de combat. No té sentit. Un avió de combat que Espanya no construeix a l'Eta, és un avió de combat que Espanya construeix conjuntament amb Alemanya, Itàlia i Anglaterra. Fa uns quants anys, el que governava Alemanya, abans de la senyora Merkel, que vostè recordarà en Castella i Xuleta, va fer unes declaracions i va dir, per poc que jo pugui, Alemanya abandonarà aquest projecte d'avió de combat. I l'abandonarà per dues raons. Primera, perquè és un projecte caríssim. I segon, perquè és un avió dissenyat per atacar la Unió Soviètica que ja no existeix. De manera que és el que no fem. Al cap d'unes setmanes el senyor Schröder feia unes altres declaracions i deia, jo ja volia ja marxar d'aquest avió de combat. Però industrials, banquers i militars no m'han deixat marxar. Escolta, qui governa la democràcia d'Alemanya? El primer ministre suposadament escollit pels ciutadans o els militars, els industrials i els banquers. No cal que els digui qui governa la democràcia. Espanya mai ha volgut marxar d'aquest projecte. És la primera que si ja està en un projecte europeu, doncs no ens n'hem passat. Però la veritat és que Espanya és el soci més petit d'aquest projecte. Només participa amb un 13% del pressupost. Que per nosaltres és molt greu, perquè 13% del pressupost són 1.300 milions d'euros que servirien per pujar les pensions. Cada any paguem 1.300 milions d'euros. Però com que som el soci més petit, només ens ha de construir una part petita de l'avió, concretament la cua i l'ala esquerra.
si vostès tenen en compte que Itàlia construeix a la dreta, ens podem preguntar-ne un altre dia si l'avió serà estable o no. I no cal que els digui que no, perquè quan ens van enviar el primer exemplar es va estavellar l'endemà. El que no podem és tenir despeses estúpides i inútils i el mateix sempre fallar per l'altre costat. Aquest és un altre element per sortir de la crisi. Tallem la despesa militar, tallem la despesa militar i així tindrem més.